Bueno, la veritat que quan vaig veure la llista no m'esperava estar aquí, però bé, molt agraït a tots els que m'han votat. Crec que doncs, inconscientment tu fas les coses bé i al final doncs, t'arriba el premi i ara estic on estic gràcies a tots aquests anys de treball. Bueno, això mai se sap, al final doncs, estic al Barça bé, em queda molt camí per davant i tinc moltes coses que aprendre, ojalà que tot segueixi anant igual de bé.